Bona tarda, soc en Biel Miranda i avui la carrera que prevèiem era sortir a un bon ritme, a davant si podíem, i finalment la sort ens ha acompanyat i per desgràcia no tots els cavalls que anaven al nostre grup han pogut seguir la cursa i ens hem quedat sols a la segona fase a davant i sense cap oposició hem aconseguit la victòria, que això ha estat un altre punt, però principalment l'objectiu era acabar la cursa. Però clar que sent un campionat de Catalunya guanyar és molt millor i estem supercontents tant de l'Euga com de tot l'equip i de l'ajuda que hem tingut a tot el raid. Hola, soy Julia Montañ y hoy hemos ganado el campeonato de Cataluña. Estoy muy orgullosa, que soy francesa y me han dejado participar en este campeonato, ahora que hace 7 años que vivo aquí. Me ha encantado el día, tenía un caballo muy bueno, era su primer 120. Ha salido todo perfecto, creo que la organización también está mejorando cada año, lo hemos pasado súper bien.